Avui a l'entrevista de la primera columna també volem parlar de salut, ho volem fer amb Sílvia Franc, que és pediatra de l'Hospital de Tortosa de la Cinta. Molt bon dia. Bon dia. I també amb Eugènia Arasa, que és referent territorial de vacunació. També molt, molt bon dia, benvinguda. Bon dia. Volem parlar amb vosaltres de la campanya d'immunització pel virus respiratori sincicial en infants, que ja ha començat. En primer lloc, la pregunta és obligada, què és aquest virus i com afecta els nadons? El virus respiratori sincicial, és el que nosaltres anomenem VRS, és un virus molt contagiós que afecta sobretot la temporada de tardor-hivern, comença més o menys ara a l'octubre i fins al febrer-març sol estar en actiu, i sobretot dona símptomes respiratoris. En nanos, sobretot, molt petitets, és quan és el quadre més greu, sobretot els menors d'un any. Són quadres que al principi és com un catarro, indistingible de qualsevol altre tipus de catarro, i després se poden acabar complicant. I sobretot el que més temut tenim, no, en aquest virus, que ens doni una bronquiolitis, que és una afectació dels bronquis més petits del pulmó, i això pot provocar quadres molt greus que inclús poden acabar necessitant una unitat de cures intensives. Per exemple, l'any passat, que va produir un verdader col·lapse, el virus respiratori sincicial, va provocar una vintena de trasllats aquí a les Terres de l'Ebre de nanos a unitats de cures intensives. Per què? Perquè de quina manera se transmet aquest virus? Com l'agafen, en aquest cas, els nadons? Els nadons, sobretot, ho agafen és per contacte salival i per contacte, ¿vale? Se'l transmeten d'un a l'altre. Un nano que està refredat, que du l'UBRS, pues, al contacte a la guarderia, o inclús també pertany, se queda a les superfícies, pot estar fins a 7 hores en una superfície, i tu després ho toques i agafar tu el VRS. Crec que a l'hora de parlar de la campanya no parleu de vacunació, sinó d'immunització. Quina és la diferència? Sí, la diferència és que ens pensem que és com una vacuna, però és una immunització, perquè el que fem és ficar directament dintre del nen els anticossos. La vacuna el que fa és ficar un estímul perquè el cos del nen creï aquestes defenses, però nosaltres ja fiquem directament les defenses, el que es diu un anticòs monoclonal. I ja directament, com fiquem la defensa, el nano està protegit des del minut zero que fiquem la immunització. Com esteu fent aquesta immunització? Quins són els infants, els nadons que s'han d'immunitzar i quan s'administra, com s'administra? Mira, la campanya ha començat ara i estem immunitzant els xiquets nascuts entre l'abril i el setembre a atenció primària. I els infants que naixen a partir d'octubre fins a març a l'hospital. Abans de donar-los alta, en principi han de sortir immunitzats ja des de l'hospital. Des d'octubre fins a març és el que es considera el període més fort d'UBRS. La gent que ha de fer, que han de fer les famílies per a demà hora per a la immunització? La gent se pot dirigir, pot agarrar ells l'hora a través de la cita web, cita web gencat.cat, a través de lo que és la central de programació telefònica, que és el 93 326 5901, al seu cap de referència també, i a través de La Meva Salut. Este virus com afecta als adults? Perquè suposo que també els adults poden transmetre el virus. Quins són els símptomes en adults? Sobretot l'adult que té és un catarro. Aquell que estigui més predisposat a poder fer alguna bronquitis també la pot fer, sobretot la gent més gran, no? Afecta sobretot els extrems de la vida. Nosaltres en pediatria, els més vulnerables, menors d'un any, sobretot menors de 6 mesos. Per això, a tots els menors de 6 mesos és el que ja busquem, protegir-los, fer com tot un rescat d'aquests nanos des d'atenció primària, i els que naixen ara en plena temporada ja surten vacunats de l'hospital. Comentava abans, Eugènia, fora de càmera, que en primària ja gairebé esteu acabant. Sí, en primària sí. Bueno, queden també els xiquets de risc, que estos sí que els xiquets prematurs han de rebre una dosi d'immunització durant els seus primers 12 primers mesos, i els altres xiquets que són de risc, que tenen cardiopaties o que tenen alguna immunosupressió, o més risc per alguna malaltia pulmonar, aquests xiquets rebran dues dosis, que una és ara durant la primera campanya i l'altra a la campanya de l'any següent, abans de complir els 2 anys de vida. Aquí a les Terres de l'Ebre, de quina població estem parlant que s'ha d'immunitzar? Clar, nosaltres de parts a l'any tenim uns 1.000.
O sigui que el que passa és que clar, serà només la temporada d'octubre a març, no sé, aproximadament que podríem estar parlant de la meitat dels naixements pràcticament de tot un any. Molt bé. Per què és important aquesta immunització, més enllà de les complicacions de salut que poden tindre? És molt important perquè, ja és el que comentem, no pot arribar a donar un quadre molt greu. I no només en els nanos amb factors de risc, com comentava l'Eugènia, no? Sinó qualsevol nano sa pot tindre un BRS greu. I també d'aquesta manera, a l'immunitzar, trenquem el cercle de transmissió d'aquest BRS. Farem que en població general també n'hi hagi molt menys. I també xiquets que han passat l'BRS que després poden tindre asma, sí, no? I sí, també sí. Tenen, crear seqüeles. No? Sí, hi ha nanos que han tingut un BRS i després tenen sibilants recurrents que es diuen que és com un asma infantil, per a que ens entenguem, a llarg plaç. No només produeix el moment agut el problema, sinó que a llarg plaç també pot deixar seqüeles. Per tant, és important aquesta immunització. Hi ha efectes secundaris descrits de... Efectes secundaris, però hi ha com qualsevol immunització o vacuna. Els més comuns i que poden passar normalment són doncs, aparèixer febre al cap de 48-72 hores de l'administració intramuscular de lo que és la immunització i doncs, al lloc de punció doncs, envermelliment, rubor, endurament. Aquests són els més comuns, en principi. Els habituals, els de sempre. No? Sí. Per tant, no ens hem d'espantar. No, en principi, si els pares detecten alguna cosa, doncs com en qualsevol vacuna, que nosaltres ho diem, han d'acudir al centre sanitari per valorar. No sé si podem dir que enguany s'espera una tardor-hivern dura, perquè és que encara no és ni tardor. No sé quines són les previsions en què... Sí, realment l'BRS comença a donar més gravetat quan més fred fa. O sigui que encara de moment, tot i això, ja n'hi ha circulant, ja tenim nanos inclús a la unitat de cures intensives intubats, ja ha començat la temporada, però no, encara no estem amb el boom. I no sabem el tema temperatura, doncs quan serà aquest boom enguany. Molt bé, Sílvia, Frank i Eugeni Arasa, moltes gràcies per vindre avui al Primera Columna, Canal 20, i fins la propera. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. 11:05 del matí, seguim en directe, fem l'última pausa per la publicitat. Avui és dimecres, per tant, encarem la recta final del programa d'avui amb els comentaris de l'actualitat amb Miquel Castella. Fins ara.